Jordi, bona tarda. Setmana diferent, la d'avui sempre comencem parlant de setmanes i et pregunto per aquesta. El focus era Cornellà, dimecres va guanyar, com està l'equip? I si el focus, evidentment, ara ja Cornellà 100%. Sí, al final és el que vam dir a principis de setmana, no? Que el focus estava en el Cornellà, sobretot perquè és on hem de posar els 5 sentits. Sí? Nosaltres, és veritat que el Mollerussa al final que guanyis i que és una victòria i un passe de ronda et dona sobretot anímicament, també seguretat, confiança, no? en el que estem fent, però al final ens hem de centrar en el diumenge, en el Cornellà, en ser el màxim competitius possible, com venim sent des del dia de Cerdanyola, però aquest cop sí, sent a casa, d'intentar que els 3 punts es quedin aquí. No sé si hi ha algun partit, vaig dir el de diumenge, si hi ha algun partit d'aquesta temporada a casa que es pugui assimilar al que preveus que sigui el diumenge. A mi em ve el cap Hospitalet, desconec si Hospitalet i Cornellà tenen coses en comú, però no sé si Montanyesa, on hi ha la imatge per plantar-li cara al Cornellà? Jo crec que la imatge no la tenim, la tindríem si haguéssim jugat contra el Vilassar. És potser l'equip més semblant a l'hora de veient la proposta de joc, la proposta de model, sobretot en fase ofensiva, penso que són dos propostes bastant similars i potser l'escala. Per tant, no tenim on emmirallar-nos encara, però jo crec que amb l'Ignasi i el míster veurem un equip que vol tenir la pilota, que m'atreviria a dir que molt diferent als Cornellàs que estem acostumats a veure aquí en aquesta casa, segona B i segona red, propostes més físiques, veurem un equip, un Cornellà amb molt gust per la pilota, amb un sistema en defensa de 3, amb gent a davant molt resolutiva, amb un jugador a banda dreta que ara mateix està en un estat de forma que és Aliaga, que està molt bé. Crec el que dius, o el que et deia, que és el Vilassar pot ser l'equip que més se descén. Però nosaltres a casa crec que ens ha de ser igual qui se'ns posi davant i com ho faci. Hem d'agafar el partit de Montanyesa com a referència, sobretot en el que fa referència al nosaltres, i jo crec que copiant una mica el que vam fer aquell dia podem ser molt competitius. Fa una setmana preguntava si contra Badalona ell estava en el seu millor moment. Dimecres, després de Mollerussa, feies com una anàlisi del creixement de l'equip. Després del partit de Copa Catalunya, tot i la derrota a Badalona, torno a fer la mateixa pregunta. És el millor moment de l'equip? Sí, sens dubte. Sens dubte, perquè en lo estrictament tècnic-tàctic ho és, però també en el que fa el pla individual i el pla anímic, que també ajuda moltíssim la confiança que estan agafant jugadors a base de minuts, a base que surtin les coses bé, a base que els resultats siguin positius. Això ajuda moltíssim, i és el que estem veient ara, un Pau Rossó que ja és el que nosaltres sabíem que era però que vam trobar a faltar les primeres setmanes, un Sasha consolidat a la seva posició, és el que crec jo que ens ha de portar cap a l'èxit, i uns jugadors que estan sent menys habituals, que posen les coses molt difícils a l'entrenador a l'hora de decidir, i això, aquesta competitivitat interna, és la que et fa millorar, perquè és amb qui entrenes 3 dies a la setmana, més que els partits. Jo crec que és molt important també que tothom se senti partícip, per això també la importància de dimecres, i que tothom tingui aquesta mosca darrere l'orella d'aquest està per prendre'm el lloc, perquè això és molt positiu i això que no es despengi ningú fa que l'equip pugui anar millorant cada setmana. El partit de dimecres, dimarts parlava amb tu, tenia la importància que tenia el partit de dimecres, i pensava ahir i deia, després del partit contra el Mollerussa, té més importància del que tenia el dimarts, el partit de Mollerussa, en el sentit de Fran fa gol que fa, l'Aleix fa gol que fa, l'equip guanya i rebent 2 gols. Sí, està clar. No sé si m'explico, Sí. Està clar que nosaltres li donem la importància justa al partit de Mollerussa abans de... La importància justa vol dir que volíem que no hi hagués lesions, volíem donar minuts, volíem que es veguessin coses,
no? Que la gent aquesta, no? La gent que estava en menys minuts fos protagonista. Volíem intentar guanyar perquè l'anímic sabíem que era important. Quan a posteriori ho analitzes, ostres, de la manera que va ser, no? Un equip que, tot i jugar 45 minuts amb un jugador més, al final ens van posar problemes, però vam ser capaços de mantenir el resultat. Al final són coses molt positives, no? I contra un rival directe a la Lliga, sí que no són 3 punts, més enllà del que és el passe en si, qui ens pugui tocar, i si seran vuitens de final o setzents o quarts, són vuitens, però això és el de menys. Crec que té importància en lo intern, no? Que és sobretot l'estat emocional dels jugadors. Jo crec que els jugadors ara estan plenament convençuts de que són capaços. Si els jugadors estan convençuts de que són capaços, és una pedra, la primera pedra a partir de la qual construir tot el que ha de ser el model nostre durant tot aquest any. La segona és puntuar contra un dels grans, Jordi, per reafirmar aquest convenciment? Sí, el dia hospital vam estar molt a prop, no? És veritat que potser ens falta això, no? Jo soc dels que pensa que al llarg d'una lliga els equips petits, en aquest cas són petits, no? Per la posició que ocupem, sempre acabem fent alguna matxada, algun resultat d'aquest estil, no? I jo crec que a nosaltres ens toca per el moment de forma que tenim, ens toca perquè els sistemes i els models confrontats jugant aquí a casa com a locals penso que els hi podem fer mal, i perquè estic superconvençut del potencial que té el nostre equip i del potencial que tenen els nostres jugadors. I crec en aquesta matxada que sigui aquest dia i que sigui un d'aquests dies per puntuar davant d'un dels rivals potents. Acabo amb dues últimes. Crec que l'Oriol Jové, el company, que el dimecres deia que l'Òscar havia fet 312. Em sembla que deia. 312, sí. 312 crec que deia. No preguntaré per l'Òscar al dia a dia, sinó per l'Òscar a nivell institució, tenir-los és un luxe, això. Doncs no tens ni què pensar, no? Només pràcticament has de pensar en 10 posicions i no 11, perquè l'Òscar és una garantia, a més ho està demostrant, ha comès alguna errada igual que tots, no? Perquè al final som humans i tal, però el que aporta l'Òscar no només en lo tècnic tàctic, sinó en el que fa a lo anímic, en el que fa a nivell de grup, de seguretat, ostres, és un intangible que té un valor altíssim per nosaltres, no? I ho vaig dir quan a la pretemporada parlàvem de renovar l'Òscar i que havia estat la primera peça que teníem clar que tenia que ser-hi, però és que en aquest context que tenim l'Òscar és imprescindible. Sí? Més enllà de que segur que hi haurà algun dia que haurem de decidir que no jugui o que no jugui d'inici, però de moment tot el que està fent ho està fent de notable alt, quasi d'excel·lent, per tant són 312, acabarà aquest any amb 335, no sé on està la fita del top 5, la fita del quart, crec que ara del seu pare no arribarà, però si pot quedar encara una mica més amunt i pot arribar al top 3, doncs molt millor. Físicament, com esteu? Deies que dimecres una de les coses bones és que al principi tothom en ordre, com esteu? Sí, no, l'equip va acabar amb les típiques molèsties, el Toni Escobedo després d'inactivitat, no? Jugar aquells 90 minuts amb la intensitat que ho va fer, però l'equip està bé, vam poder seguir el pla que teníem de minutatge, tot i tractar-se una eliminatòria, sí, perquè volíem que Sasha no fes més de 45, volíem que Òscar no fes més de 45, volíem que Toti no fes més de 45 perquè el volem utilitzar el diumenge d'inici. Bueno, jo crec que vam complir amb tot, ens va faltar potser la presència de l'Albert, per així, però bueno, al final vam veure el debut de Fèlix, que es va xupar 60 minuts, que tot i que el Mollerussa va anar a per ell, no? I intentar fer mal per aquella banda en la que estava, crec que se li ha de donar un notable alt també, perquè va brillar, no és fàcil jugar al primer equip de Lleida i fer-ho en un context com el que era, i ens va ajudar moltíssim, i al final que un juvenil de segona tingui el protagonisme de jugar 60 minuts en partit oficial, bueno, m'agradaria veure quan és l'última vegada que ha passat, no? Un juvenil de segona. Al final, ja et dic, a nivell físic l'equip jo crec que arribarà a Cornellà, el Cornellà de manera excel·lent. Ja està.